agradecer sinceramente a Guillermo López que nos haya invitado. Y además lo digo en doble sentido, no solamente porque nos haya invitado, sino porque creo que en un momento en el que los que trabajamos en medios de comunicación estamos sufriendo, entre comillas, nuestra obligada adaptación al medio digital, además os aseguro que de una manera brutal y acelerada, e incluso acelerada hasta el punto de que semana a semana tenemos que estar aprendiendo cosas nuevas, se agradece que la facultad, que no es además muy común, se tomen iniciativas en las cuales se pretenda un poco debatir sobre lo que es el periodismo actual y su adaptación a la red, ¿no? Yo por eso creo que Guillermo ahí está haciendo un trabajo excelente, el cual comparto y sabe que cuenta con todo mi apoyo. Dicho esto, vamos a hacer un debate. Ahora, antes que nada, ahora después os presento a los invitados. Haremos un debate que intentaremos abordar lo que es la campaña electoral o lo que es el año electoral, porque en este año hemos tenido ya unos comicios autonómicos y locales y ahora estamos acabando ya los últimos días de la campaña de las generales. Vamos a abordar muchos temas que espero que surjan. Yo hablaré poco y la fórmula que utilizaremos será la fórmula en la cual los invitados harán una pequeña introducción de 5 minutos no más y después plantearemos cuestiones de debate que creo que será lo mejor para vosotros, para que no os aburráis y podáis pasarlo bien. Yo quiero empezar de izquierda a derecha, sin ninguna mala intención. Quiero presentar primero a Kiko Arabi, que es periodista periodista político de Levante, un gran amigo, y además yo creo que es uno de los periodistas que mejor prosa tiene en esta ciudad y además que me encanta leer. Tengo aquí a mi lado a Rafa Navarro, un gran amigo también. Él es director del Mundo en la Comunidad Valenciana y además es un buen conocedor de lo que es la política en relación a la economía. Tengo a mi derecha a Cruz Sierra, periodista que ha sido siempre de papel hasta hace poco, que tuvo que también incorporarse al mundo digital. Él dirige una página web dedicada a la información económica que está convirtiéndose ya en un referente importante para todos nosotros y además es una persona que con su inquietud hacia el periodismo ha logrado un poco ir innovando en un terreno tan complicado como es el mundo digital y está más preparando nuevas iniciativas que creo que él comentará. Bueno, él es director de Valencia Plaza. Y por último tenemos a Andrés Boix, que la verdad es que además de ser profesor titular de Derecho, no sabría calificar muy bien cuál es su función en este mundo de la comunicación. Yo creo que es un agitador, ¿no? Me gusta mucho la idea del concepto de agitador mediático y que ha logrado levantar junto a Guillermo López y otra gente dos publicaciones, una de ellas por la cual viene aquí, que es La Paella Rusa, que se ha convertido en una referencia, ¿no? Y que además muchos consultamos regularmente para saber qué nos cuenta y qué provocaciones nos lanza, incluso a los propios periodistas, lo cual está bien, ¿no? Que haya este tipo de historias. Por lo tanto, yo ahora solamente deciros que me gustaría que en este debate y sobre esta campaña intentáramos entre todos abordar algunas cuestiones que forman parte o están formando parte de lo que ha sido estos últimos días, que ya se detectaron bastante en las últimas elecciones autonómicas, como es el peso de la economía en la campaña electoral, hasta qué punto está condicionando el trabajo de los medios y el trabajo de los periodistas, cómo la información internacional está tan presente en nuestras vidas y también la de los periodistas, como lo que está sucediendo en Grecia, en Italia, en Portugal, las decisiones que toma el directorio alemano-francés, lo que decide Bruselas, cómo hasta qué punto está un poco presente en nuestras vidas y cómo ha condicionado nuestro trabajo. Espero que sea un tema que surja. Internet, sin duda. Ayer algunos alumnos míos estuvimos en la sede del PP y Antonio Clemente, el secretario general del PP, no sé si algún alumno mío por aquí, nos decía ayer que para ellos ya tiene más importancia Internet que el papel escrito, ¿no? La cual cosa es significativo que nos lo comentara. En fin, habrá temas de debate. Yo lo que hago ahora es callarme y me gustaría dar primero la palabra a Andrés Boix para empezar al revés. Lo que sí que os pediría es que nos ciñéramos a los 5 minutos, más que nada para después, como habrá mucho tiempo, para ir salteando los temas e incluso pueda haber diálogo y debate entre nosotros mismos. Adelante, Andrés. Moltes gràcies, Salva. Gràcies en primer lloc per la invitació a parlar una mica de les campanyes, les dues, la de les passades autonòmiques i la de les eleccions generals. I reprenent el que deia Salva sobre el meu paper i la funció de la Paella Rusa, doncs bé, la Paella Rusa és un blog col·lectiu i Guillermo i jo
el que farem en un moment donat va ser donar aquest espai per a escriure les coses que a nosaltres ens passaven pel cap, però sobretot per a donar un espai a molta gent que nosaltres coneguem, que t'interessa en la política i que li agradava parlar. Vull dir, és una mena d'eixamplar l'espai públic sense una pretensió tampoc de sentar càtedra, sinó de fer broma i parlar de coses serioses però des d'un altre prisma. I internet afavoreix aquestes coses, que apareixen coses noves i es parla, es comenta, ja està. Com la palla russa és això, evidentment les opinions que vaig a donar així respecte a la campanya passa igual que en la palla russa, que hi ha gent que pensa coses molt diferents sobre pràcticament tots els temes. Hi ha gent que escriu que és del Partit Popular, hi ha gent que escriu que és més proper al Partit Socialista del País Valencià, altres que són de Compromís. És a dir, és un espai plural. Les opinions que vaig a donar jo avui són les meues respecte de les dues campanyes. La idea essencial, molt simple i molt ràpid, és que la campanya important per als partits polítics valencians i per a la política valenciana ja ha passat, que va ser la del maig passat. I jo crec que això és una evidència que es detecta molt fàcilment, si més no, fins i tot en la manca de tensió competitiva dels partits valencians en aquestes eleccions. Entre que l'estat de les autonomies sí que ha generat una dinàmica pròpia i un espai polític propi, que és el que és important per a les organitzacions d'ací, i que les eleccions generals estan tan absolutament clares respecte del seu resultat, la sensació que jo tinc és que Compromís està molt satisfet amb els resultats de maig perquè ha entrat i tenen 4 anys per a tractar de bastir una alternativa, un tercer espai, el que siga, a PP i a PSOE, que Esquerra Unida també està contenta perquè diguem-ne que ha salvat els mobles, ha tingut uns resultats que són roïns per al que ha sigut Esquerra Unida històricament i més en un context d'erosió del Partit Socialista del País Valencià, però han entrat, tenen també 4 anys per a tractar de veure què fan i, evidentment, per descomptat, el Partit Popular està encantat i el Partit Socialista del País Valencià està dedicat a les seues cuites internes. En aquest sentit, la campanya que ara tenim és una continuació. La campanya en clau valenciana és una continuació, que en el fons també és molt semblant al que passa a Espanya. Quina és la gran incògnita que tenim diumenge? Saber si la desfeta del Partit Socialista és una desfeta continguda, és una desfeta important o directament és una debacle. Això és la gran incògnita, però que va guanyar el Partit Popular no ho dubta ningú, que va guanyar en una majoria absoluta, fins i tot ampla, no ho dubta ningú. La qüestió és si s'afona o no el Partit Socialista. Les enquestes diuen que s'afona moderadament. Pot ser les enquestes s'enganyen i s'afona amb més dignitat o pot ser s'enganyen i s'afona més encara. Pot ser encerti també. Això és el gran dubte, en el fons. Així, al País Valencià, com es trasllada aquesta situació? De manera més o menys semblant. Com ja va haver un mig afonament en les autonòmiques, la qüestió és si les coses continuen estables o si la cosa va a més. Si continuen estables, en el fons jo tinc la sensació que a tots els va bé i per això hi ha una falta de tensió competitiva molt clara. A Compromís, si les coses continuen com fins ara, ja els aniria bé, aconseguirien un diputat per la primera vegada en la història d'aquest espai de nacionalisme no Unió Valenciana que mai han tingut diputat, seria la primera vegada. A Esquerra Unida també li aniria bé si les coses més o menys es quedaren com estan, perquè tornaria a tindre diputat per València i pot ser fins i tot diputat per Alacant, com històricament ha tingut de manera regular, en València quasi sempre i en Alacant més o menys en la meitat de les ocasions, i el Partit Popular continuaria amb la seva hegemonia valenciana, tot i els problemes que ha tingut interns, tot i la divisió de camps, i tot el que ha passat, continuaria en aquesta situació d'intangibilitat electoral, i el PSPB contindria danys. És més o menys el panorama. Ara bé, què és el que jo crec que serà interessant? Què passarà a partir del dia 21? Serà molt interessant a Espanya, perquè anem a tindre tot tipus de pactes econòmics en el futur proper. Quan la gent diu que el programa del Partit Popular no el coneguem, evidentment no és veritat. Tots sabem quin és el programa del Partit Popular, no cal ser molt intel·ligent per a saber-ho. És a dir, anem a un entorn de retallades molt importants, sobretot en serveis socials, en educació i sanitat, i també anem a tindre més o menys el mateix així, a València. La qüestió és que front a aquest Partit Popular hegemònic que va manar en Espanya, mana en quasi totes les comunitats autònomes i va manar també a València, quina oposició hi ha? I aquesta és la clau 21N que jo crec que és més important, perquè depèn de com o fins a on s'afone el PSPB.
En una situació d'estabilitat respecte als resultats de les generals, el PSPB baixaria, però tot i baixar continuaria sent, amb molta diferència, la força més important de l'esquerra i la que ha de bastir l'oposició. Si apareix Compromís amb un diputat, si Esquerra Unida aconsegueix un diputat, això els dona veu, els dona un paper, però no els dona una primacia en l'oposició. L'oposició no l'hauran de fer ells. I no seran ells els que hagin d'estar fent la tasca contra aquestes retallades. Serà el PSPB. De manera que els resultats del 21 em passa un poc com a la gent del PSPB. Els veig molt importants en clau interna PSPB. Què és el que passarà a Madrid? Perquè el que passa a Madrid normalment acaba traduint-se amb qui mana a València. I què és el que farà un PSPB que ara ja no té cap tipus de fre per a criticar la política ni del govern central ni del govern autonòmic. Ara van a fer una posició forta, van a fer una posició seriosa en el sentit de marcar diferències ideològiques, van a fer aquesta posició possibilista esperant simplement a que la crisi econòmica, si dura molts anys, acabi tombant Mariano Rajoy igual que ha tombat Zapatero. Depenent de què faça el PSPB tindrem una cosa o una altra. Jo soc relativament escèptic respecte de la capacitat de bastir una alternativa al Partit Popular, que és hegemònic ara per ara i porta molts anys sento a València, si no és amb un Partit Socialista que canvia moltes coses, que planteja una oposició seriosa, ideològica, amb netes diferències en molts temes respecte al Partit Popular i que aconsegueix explicar a la ciutadania per què aquestes alternatives poden ser vàlides. Per últim, i amb això ja acabem, anem a tindre anys on l'economia serà molt important. L'economia potser és complicada, potser és difícil d'entendre de vegades. De fet, la prova és que ni tan sols els polítics tecnòcrates que estan posant en governs d'altres països aconsegueixen resoldre els problemes. És a dir, així anem a tindre, sobretot, una discussió que es va centrar els propers anys, tinc jo la sensació, en l'aspecte econòmic i relacionat amb l'aspecte econòmic amb la distribució territorial de poder, és a dir, l'estat autonòmic. Veurem si hi ha alternatives diferenciades, veurem si les receptes són unes o amb una musiqueta lleugerament diferent o són receptes diferents. A partir d'aquesta diferenciació és quan pot eixir i quan pot sorgir una alternativa, una posició. De totes maneres, ho parlem més en el debat. Moltíssimes gràcies, Andrés. Dono la paraula a Cruz Sierra perquè també ens faci una breu introducció del que pensa de com serà la campanya electoral. Hola, buenos días. Soy Cruz Sierra, director del diario digital de información económica valenciaplaza.com, no página web. Perdón, es un problema de terminología. Has metido el dedo en la herida donde más nos duele. Y bueno, como a mí no me gusta hablar mucho, yo voy a anunciar 3 temas y después, si queréis, en el debate pues los ampliamos si os apetece y si no, nada. Uno es referente a las propias elecciones y el papel que están jugando como referente informativo. La campaña electoral y las elecciones de este año, tradicionalmente sujetos de la información y de la atención de los medios informativos, este año, por las circunstancias que todos sabemos de la grave crisis económica, han perdido protagonismo frente a la propia crisis, a las informaciones de la crisis y a la infundada esperanza, en mi opinión, de que el cambio de gobierno vaya a producir un cambio en esta situación. Opino que son necesarios cambios estructurales muy importantes que un partido de corte conservador como el Partido Popular en solitario no va a poder abordar si no es en consenso con el resto de los partidos y, desde luego, en función de lo que ocurra en el entorno de la Unión Europea y siempre que haya acuerdos internacionales. En cuanto a las empresas de comunicación, toda esta situación, me voy a centrar un poco más en el tema de la crisis, que como medio económico le encuentro mayor atención que el propio proceso electoral, porque es la crisis la que está afectando a las elecciones y no al revés. Entonces, toda esta situación de crisis está teniendo un efecto demoledor sobre la estabilidad de los medios de comunicación, tanto los impresos como radios, televisiones y, por supuesto, los digitales. Se están secando las fuentes tradicionales de financiación, que, como sabéis, es la publicidad y los patrocinios de todo tipo, los medios digitales, y está conduciendo a las empresas a unos recortes de costes más allá de lo prudente, en tanto que limita y pone en peligro la calidad y credibilidad de la información, que es realmente el activo más importante del medio de comunicación. Por supuesto, y esto hay que reconocerlo porque es así, limita también la independencia informativa de
de todos nosotros y de los medios. En el caso de concretando más en los medios digitales, estamos condenados, o bueno, abocados, si queréis, a buscar otras formas de negocio y de ingresos, principalmente en la implementación de plataformas de venta de productos que sean pues adecuados o dirigidos al perfil de los lectores de estos medios, a la realización de eventos como puedan ser mesas redondas y jornadas que puedan atraer el interés de empresas y patrocinadores, y, cómo no, a la producción de publicaciones impresas de algún modo singular. En el caso de valenciaplaza.com estamos en marcha haciendo el segundo anuario, pero tenemos en marcha la producción, realización de unas guías de quién es quién y de otro tipo de cosas que para mí, de una forma que desconozco, no sé la causa, funciona muy bien publicitariamente y no tanto como debería responder al propio medio informativo. Y en tercer lugar, bueno, es una queja amarga del caso de que nos afecta a los diarios informativos en Internet, aquellos que no tenemos respaldo en edición de papel, que siempre es un respaldo poderoso, es el hermano mayor que apoya, en tanto que tiene unas redacciones extensas con muchos periodistas, mucho volumen de información y mucha capacidad de llegar a los lectores. Los diarios digitales hoy por hoy pues estamos muy limitados en medios y mi queja amarga es el tratamiento que se nos da pues, desde las empresas, las instituciones, especialmente desde Madrid, para los que somos prácticamente invisibles. Si además eres un diario sectorial como el nuestro, que es económico, con un ámbito limitado como es el regional, pues francamente, y con todo lo que ha ocurrido en la Comunidad Valenciana de pérdida de centros de decisión económico, nos está haciendo muy difícil la supervivencia, hasta el extremo de que, bueno, en nuestro caso concreto ya hemos pensado en abrir delegación en Madrid y establecer una cabeza de puente allí para hacernos visibles precisamente ante los centros de decisión de Valencia, de Madrid, vamos. Como veréis, ser digital en estos tiempos es un ejercicio de colosos para el que no valen inversiones en medios colosales, porque uno tras otros los grandes medios económicos, grandes medios digitales que han aparecido en los últimos años con grandes inversiones de millones de euros han ido cayendo uno detrás de otro. No se trata de hacer una gran inversión inicial, sino de poco a poco ir calando en la opinión pública y poco a poco haciéndote con una bolsa de lectores y con un grado de conocimiento entre la opinión pública que solamente se adquiere pues, al cabo del tiempo, teniendo mucho cuidado de no caerte con los costes. Para que sepáis que no todo es malo, el crecimiento de los diarios, en el caso de Valencia Plaza, es continuo desde que salimos. El número de lectores el aumento del número de lectores es continuo desde que salimos, el aumento de ingresos también es continuo, vamos aumentando, aunque también está aumentando y en mayor medida los costes. El día que consigamos que los ingresos sean mayores que los costes, te habremos ganado ya nuestro futuro. Entonces, bueno, pues con esto lo dejo y si queréis lo comentamos algo más tarde. Cruz, bueno, disculpad, de verdad, nos ocurre incluso en el diario, es curioso lo que ha dicho Cruz, porque nos pasa, no sé si ahora Rafa y Kiko lo pueda comentar, que cuando hay información en el diario decimos, bueno, esto va para la web, ¿no? Nunca decimos, no, va para nuestro diario digital, no decimos, no, esto para la web. Técnicamente puede ser válido la web, pero como referencia... pero creo que está bien porque creo que hemos de ser los primeros ir adaptando nuestro lenguaje, ¿no? A lo que es la nueva realidad digital. Bueno, dicho esto, doy la palabra a Rafa Navarro, que además él puede hablar de las dos cosas, además de papel y de digital. Bueno, pues muchas gracias por la invitación y por la asistencia. Bueno, nosotros en El Mundo estamos, como sabéis, en elmundo.es desde el principio, somos la web con más lectores en castellano en todo el mundo y estamos en papel porque bueno, pues tenemos nuestro periódico tradicional y estamos en esa nueva apuesta que es Orbit, que es la plataforma para leer el papel en digital en tabletas y en ordenador, sobre todo en tabletas y en teléfonos, que creemos que va a ser la gran apuesta de futuro. Bueno, yo primero una queja, y la queja es que en un año de elecciones como este, por culpa de la nueva legislación, nos han tenido 4 meses sin publicidad institucional, porque sacaron una ley que prohíbe 2 meses antes de cada elección hacer publicidad institucional, con lo cual, pese a la crisis, además de la crisis, no hemos podido tener publicidad institucional de ningún tipo 2 meses antes de cada una de las elecciones, cosa que
no tiene ningún sentido, porque lo que quieren anunciar los partidos políticos lo publicitan en nuestras propias páginas con actos, pero sin publicidad, lo cual es algo que no tiene mucho sentido y que nos ha hecho bastante daño este año. Estas elecciones yo creo que son muy previsibles, eran muy previsibles ambas, sin emociones, sin mensajes tampoco reales, porque no hay ningún partido que yo creo que quiera afrontar la realidad. Es decir, los partidos se niegan, yo creo, a dejar esa dolce vita que han vivido y no se atreven o a anunciar o a hacer las medidas duras que son necesarias, ¿no? Aquí cualquier economista, sea del signo que sea, que analice desde el punto de vista económico la situación de un país como España, llega al final a la conclusión de que hay que adoptar medidas duras, que el actual sistema de bienestar que tenemos es muy complicado mantenerlo, y aquí lo que nos estamos jugando es si estamos o no estamos en el euro. España se ha perdido los grandes trenes históricamente, es decir, se perdió las revoluciones industriales, llegó tarde la recuperación económica en los años 50, llegó tarde a la entrada a la Comunidad Económica Europea, y la primera vez que nos hemos subido al tren desde el punto de inicio, desde la estación de inicio, ha sido en el euro. Y por eso yo creo que es tan importante que nos mantengamos en el euro. No podemos bajarnos del euro, y lo que nos estamos jugando ahora es si nos mantenemos o no nos mantenemos en el euro. Mantenernos en el euro significa ajustes en productividad, significa ajustes en salarios, porque lo que estábamos acostumbrados antes a las devaluaciones obviamente no lo podemos hacer, porque hemos cedido esa parte de la soberanía de la política al Banco Central Europeo, donde se siguen evidentemente los esquemas que ha seguido siempre Alemania. Es decir, nos estamos jugando estar o no estar en el euro, creo que es muy importante, y es lo que yo creo que ni un partido, ni el PP se atreve a anunciarlo, ni el PSOE ni hace ni deja hacer en algunos casos, ¿no? Entonces, lo fuerte, lo importante vendrá después de las elecciones, con las medidas que se tengan que adoptar, que serán prácticamente inevitables. España y la Comunidad Valenciana ahí se ha comportado muy bien tradicionalmente después de los grandes planes económicos. En el 59 tuvo un crecimiento brutal la economía española, es decir, reacciona muy bien a esos planes. Después de la entrada de la Comisión en la Comunidad Económica Europea, sufrimos aquí con el cierre de bastantes empresas del calzado, del juguete, del textil, pero luego tuvo una senda de crecimiento muy importante, y con la entrada del euro también tuvimos un despegue muy importante. Es decir, que es una economía la nuestra que reacciona muy bien a esos grandes ajustes. Confiemos en que así sea, pero el ajuste va a ser duro e importante, y yo creo que es ahí donde podemos también empezar a ver qué es lo que se va a vislumbrar en estas elecciones. En estas elecciones yo creo que se va a ver, pues como comentaba antes a Andrés, es decir, cómo queda el PSOE, es decir, esa es la única gran incógnita, y qué va a ser el día después del Partido Socialista, es decir, si va pues a una revisión de sus principios, a una refundación, a ver a qué va. A decir, no es casual que Felipe González y Alfonso Guerra estén haciendo campaña, y ayer Solchaga y más de los veteranos compañeros de Rubalcaba. Y obviamente el Partido Popular va a sufrir un durísimo desgaste en los próximos años por las medidas que tenga que adoptar, tanto si los adopta como si no las adopta. Esas dudas es lo que está haciendo que el bono español esté en esos niveles que estamos viendo estos días, eso y la bajada del interés del bono alemán, ¿no? Es decir, todavía no estamos dando credibilidad a los mercados. Entonces ahí aparecen una serie de partidos pequeñitos. Todas las encuestas dan como que van a entrar a nivel nacional más partidos pequeñitos, el caso de UPyD, el caso de Compromís y el caso de los partidos en otras regiones. Yo creo que algunos de ellos, el caso de Compromís, habían hecho un plan estratégico, digamos, a 8 años, y yo creo que lo van a tener que hacer a 4 años, porque las próximas elecciones, tanto nacionales como autonómicas, puede que con el desgaste que haya sufrido el Partido Popular y el desgaste que haya sufrido el Partido Socialista, estos pequeños partidos puedan empezar a tener algún tipo de opción, aunque sea a nivel de llave. Por lo menos es lo que se ve ahora. Veremos a ver si estas previsiones se cumplen para el futuro. Yo creo que el PSDB aquí, en el caso de la Comunidad Valenciana, tiene una papeleta muy complicada, muy complicada. No ha sabido coger, por ejemplo, la bandera de las cajas de ahorro, la pérdida de las cajas de ahorro, que a mí me parece una de las cosas tremendas del Banco de Valencia. Compromís ha peleado un poquito, pero bueno, con la boca pequeña. No ha habido una real oposición, y el que no haya una oposición real yo creo que es perjudicial para cualquier parlamento y para cualquier gobierno, y el PSDB tiene el riesgo de que le pueda ocurrir aquí como le ocurrió al Partido Socialista en Galicia con el BNG,
que bueno, pues en un despiste en una de las elecciones acabó metiéndose el BNA con una fuerza con bastante potencia, ¿no? Luego el PSOE también tiene un problema de alianzas a nivel nacional, es decir, aquí parece que todos estaban colgados de la brocha de José Blanco, Alarte, Lerma indirectamente, y bueno, pues evidentemente si Blanco con el caso Campeón que estamos denunciando nosotros en las últimas semanas acaba debilitado, que parece que así lo va a ser, bueno, pues eso va a trastocar aquí los planes, pero Leire Pajín, que evidentemente podía tener vía Carmen Chacón, si consigue Carmen Chacón llegar a más en el Partido Socialista, y si se aclaran, si ella como miembro del PSC puede ser secretaria general o no, que ese es otro debate interno que tienen, pues Pajín podía haber llegado ahí de la mano, pero parece ser que el caso de Blanco podría también tocarle indirectamente, es decir, que eso además de su posicionamiento ideológico aquí va a tener un gran debate de fuerzas interno, ¿no? Eso por lo que afecta más o menos a los partidos de aquí. Y luego, como hablabais también antes del debate, del papel de la red, yo creo que es muy importante, está teniendo un papel muy activo en las redes sociales en esta campaña electoral, en la anterior también, pero en esta se está viendo muy activo, por muchas razones, porque llega a un público de forma rápida, también porque es mucho más barato hacer campaña por internet, no nos equivoquemos, que eso también influye bastante. Pero, bueno, a diferencia de lo que decía el secretario, que lo comentabas antes, el secretario del Partido Popular aquí, que bueno, que le importaba más los medios digitales que los de papel, puede que sea así a lo mejor de boquilla, pero realmente los medios que siguen sacando las grandes exclusivas que influyen en los partidos, el caso Blanco, el desarrollo del caso Gürtel, el caso Brugal, el tema del agujero Banco Valencia, todas estas historias siguen saliendo en el papel. ¿Por qué? Porque probablemente haga falta, primero, el compromiso de la impresión, de ese subyacente en papel, para que tú te comprometas cada día, como cuando haces un libro, es decir, esto es lo que yo pienso, esto es lo que yo escribo, y va a estar ahí presente para quien quiera verlo, es decir, no lo meto en una web, en un sitio que lo puedo cambiar a la media hora, es decir, ese subyacente del papel yo creo que va a mantenerse, aunque exista la versión digital en Orbit o en el mundo.es, porque es muy importante, decir, cuando te pones a escribir un libro, es un escalón más, por ejemplo, que el de un periódico, porque ese compromiso tuyo en un libro queda patente para muchos años, es decir, tú ahí, digamos que tu firma es más gorda, en el sentido del compromiso con el lector, y yo creo que por eso es por lo que los grandes asuntos que afectan a los partidos políticos siguen saliendo en el papel, que además es el que tiene también los medios económicos para aguantar también las presiones, ¿no? Nosotros tenemos la web líder, como os he dicho, y bueno, en nuestra casa probablemente ahora mismo esté ya en el 15% de los ingresos, es decir, yo siempre lo digo, el jovencito vigoroso de internet es el 15% de los ingresos y el abuelito de papel que se muere sigue siendo el 85% de los ingresos, es decir, está muy bien, pero a la hora de los números estamos en una situación todavía. ¿Vamos hacia ahí? Sí, vamos hacia ahí. ¿Hasta dónde vamos a llegar? Pues es como lo de las marcas blancas en un hipermercado, en un supermercado, es decir, habrá un límite, ¿no? Ese es el debate que hay ahora mismo, ¿no? Y luego yo creo que en tanto mare magnum de medios de comunicación, de redes sociales, donde se ha roto la barrera de entrada. Antes la barrera de entrada para hacer un medio de comunicación escrito era tremenda, una rotativa te podía costar hace unos años 3.000 millones de pesetas, 2.000, 3.000 millones, es decir, había unas grandes barreras de entrada. Ahora esa barrera de entrada se ha roto, evidentemente, cualquiera se puede montar su web, puede hacer sus incursiones en las redes digitales. Se ha roto esa barrera de entrada, pero ahí la pelea es la credibilidad. Ahí es la credibilidad. Y aquí hay algunas empresas que vivimos del negocio de la comunicación, y hay otras que hacen negocio con la comunicación. Ese es el gran problema de ahora mismo. Hay gente que vivimos de la comunicación, nuestro negocio es la comunicación, y hay gente que hace negocio a costa de la comunicación. Y hace negocio a costa de la comunicación, pues callándose noticias a cambio de publicidad. Y eso es lo que yo creo que los lectores tenéis que castigar, porque al final están jugando con vosotros, con la ocultación de noticias, y evidentemente están jugando con el público y muchas veces con dinero público, ¿no? Ahí es donde yo creo que vamos a emprender la batalla, los medios que nos podemos o que hemos demostrado que nos podemos plantar ante la publicidad, que podemos ser capaces de renunciar a la publicidad a cambio de no perder la credibilidad, de no perder el hilo con nuestros lectores y de no confundir los clientes. Nosotros tenemos muy claro
que hay que satisfacer al cliente, como cualquier empresa, y nuestro cliente son los lectores. Hay gente que confunde y cree que sus clientes son quienes ponen la publicidad, quienes son en muchas ocasiones administraciones públicas que les hacen variar su línea editorial. Y bueno, básicamente era eso lo que os quería decir antes de entrar en el debate. Voy a Rafa, i ara dono la paraula a Quico Araví, que també ens farà una xicota d'introducció abans de plantejar debats que ja s'estan plantejant de la taula i que donaran molt que parlar. Endavant, Quico. Estava passant-me com a Rajoy, que no tenia la meva lletra. Estava mirant. Escolteu una cosa, no sereu conscients, probablement dins de la taula, els que esteu ahí sentats, que heu vingut a anar a escoltar-nos, però avui és un dia molt important, avui és la vespre de la festa i del debat de Canal 9 de demà. M'imagino que tots estareu molt inquiets, es va fer al carrer, hi ha ambient, hi ha molta tensió. L'altra volta en les autonòmiques, que és quan de veritat la gent està interessada, va haver un 4% d'audiència, 73.000 espectadors, és a dir, de cada 3 militants, 2 no van veure el debat. Si no ho veuen els militants ja podem imaginar molt l'interès que tenim més o menys, no? Els que treballem en la zona tenim més collons que veuen. I perdoneu per lo de collons. Escolteu, una altra cosa importantíssima. Les enquestes estan dient que la majoria absoluta és evident, que és l'aclaparadora, i jo me les crec perquè és evident, no? És a dir, no m'he de mirar la producció en el carrer. Però per a mi l'enquesta més important, encara no l'he vista, l'enquesta no són les urnes que diuen els polítics. L'enquesta més important és la del Banc Popular, que sempre encerta. El Banc Popular, que tu sabeu de la taula, que és probablement l'entitat que més crèdits dona als partits polítics, és qui de veritat, per lo que li van la festa ja procura tindre bones enquestes. I esta volta no va ser la veritat. I mira que van anar l'altre dia tots a signar els crèdits i no sé com està aquesta volta. El 2011 ha sigut un any electoral. És la primera volta en la història que coincideixen generals i autonòmiques. I sembla mentida, però no havia passat mai, perquè s'han avançat les generals i ja coincideix. Això per a mi és un problema per una doble qüestió. La primera, perquè en la que està caient en l'economia, els governs estan entre que hi ha el relleu, que dissolen les Corts o el Congrés, és a dir, les Corts Generals o les Corts Valencianes. Al final és com els que estem quan estàs de mudances, que està tot en l'aire, els proveïdors sense cobrar i els governs per formar. I clar, això és un altre any, una altra conjuntura no seria important, en aquesta volta sí. I després, una altra qüestió important és que en la crisi que hi ha, les despeses electorals en campanyes absolutament fora de temps, obsoletes, tampoc són una anècdota les despeses. Aprofito per donar unes dades, que després podem parlar-ne d'elles. M'han vingut al cap quan parlàvem del Banc de València i de Bancaixa. Mireu, vos dono una clau per si vos ajuda a entendre d'alguna manera també els silencis dels partits que com els diaris sempre es defineixen més per silencis que per les paraules. A la CAM i a la Caixa, actualment Bankia, els partits polítics valencians els deuen 8,5 milions d'euros. Concretament el PSPB li deu 575, quasi 6 milions d'euros, la hipoteca de la terra negociada al Banc de València, el Partit Popular 2 amb 25, 2.250.000, Esquerra Unida 357.000 i el Bloc 264.000. Ho dic perquè ja sabeu que qui paga mana. Això és important recordar-ho. Més coses que convé tindre en compte. El 20 és important, més important és el 21, és a dir, dilluns. És important per moltes coses. Per a veure com queda el Partit Socialista s'ha dit així, és veritat, i la veritat se la juga el Partit Socialista, se la juga a Madrid i se la juga així, en tant que se la juga a Madrid, perquè ja sabeu que el Partit Socialista així no té ni tan sols entitat jurídica pròpia, no diria política. Depèn molt de com queden les coses allà, és a dir, si hi ha catàstrofe, si el terratrèmol és de 7, de 6 o de 9 en l'escala de Richter, no? Si sobreviu Rubalcaba o no sobreviu. Jo crec sincerament que el futur polític del banc és important, però menys que fa 2 mesos
per a la direcció actual del Partit Socialista del País Valencià, perquè em fa la sensació que Blanco ja no fa d'intermediari, és a dir, la connexió directament ja en Rubalcaba, no? És a dir, hi ha una aliança de barons entre tota la gent que va fer aquest cop d'efecte per evitar que hi haguera primàries, és a dir, Pachi López, l'Endacari, Òscar López, el Castilla i Lleó, el propi Corcalarte. Hi va haver un moviment de gent que venia en Rubalcaba i per aquesta gent sí que és important veure com queden les coses a Madrid. De totes formes, també sabeu que el tutelatge de Madrid, normalment així hi ha un esperit de contradicció segons el qual es creu que Madrid dica blanc per a aceite negre, tampoc garantiza res. De fet, l'últim congrés és la prova més evident. Va guanyar per pèls per 20 delegats a l'Arte quan tenia a favor a Blanco i tenia a favor a Leire. Tampoc és que sigui cap garantia. És un partit, el Partit Socialista és un partit molt complicat, tot i ser de quadre i un assembleari, sí que hi ha un solatge àcrata, que sobretot en els congressos sempre aflora. El 21N també serà important per a veure una cosa que no és anecdòtica, és important també en el futur de les diputacions. Així concretament ens afecta perquè el primer de la Diputació de València segur que va dir que ja que l'oposició estava en contra de les diputacions arribaria al país d'aigua, subvencions, jornals i tot. Hi ha que veure com queda això i sobretot com queda el senyor Cruz cara al seu propi partit, si ho deixen fer, si no ho deixen fer i com recula sense que parega que recula, sense que quede en evidència. Més apunts. La campanya electoral. Realment, jo crec que no hi ha campanya. És que estem parlant de la campanya electoral i no hi ha campanya. Entre la crisi, que ha afectat molt els partits, perquè no ens oblidem que la crisi ha afectat molt els partits. I no estic parlant de finançament il·legal, és a dir, estic parlant ja inclús del finançament legal. La Generalitat Valenciana, és a dir, els partits segur que nodreixen de 3 dies d'ingressos, és a dir, els militants, i això és el xocolate de l'oro, després estan les aportacions del Consell i del govern, és a dir, a través de subvencions per a les eleccions i també d'una subvenció directa. En el cas valencià, el Consell deu als partits polítics valencians 5.600.000 euros, és a dir, no es paga, perquè va pagant-ho mes a mes, des de gener que no es paga. Per què no protesten els partits? Perquè faria lleig. En la cua que hi ha de proveïdors, la gent diria, però estos tindran barra com gosen a reclamar, és a dir, tenen aquest sentit del pudor, però clar, això és un problema per als partits i un problema de ciutadans. Un partit hipotecat és un problema, perquè clar, no sé fins a quin punt està lliure de... Direu, de què viuen? Doncs viuen d'una altra via de subvencions, que és la que dona les Corts Valencianes als grups parlamentaris per a funcionament. Que, per si us interessa saber les quantitats, per exemple, el Partit Popular li dona 1.900.000 i el Partit Socialista 1.200.000 en funció de la representativitat que tenen, el Compromís 411.000 i Esquerra Unida 359.000. Gràcies a aquestes subvencions viu tota la gent que tenen lliberats partits, és a dir, les estructures dels partits viuen això. És a dir, la crisi se'ls afecta, són uns proveïdors més, per dir-ho així, estan a la cua i no cobren. Perquè no cobra ningú, tampoc cobren els partits. Entre això i entre que al Partit Popular tampoc li interessaria la campanya. El Partit Popular té la campanya feta, la campanya i l'eslògan 5 milions de parats. En 5 milions de parats no necessita fer campanya. El Partit Socialista està fent una campanya que jo crec que ha hagut un canvi d'estratègia molt clar. Va començar a l'estil d'Oberman com en el 96, és a dir, que venen a retalls socials. La veritat és que no va arribar l'Oberman, jo quedaria en Yorkshire, no va arribar tampoc, la situació no era tant... I últimament, i jo crec que especialment des de l'Itàlia, està canviant això. Van passar d'amagar a Zapatero a donar-se compte que bé, ostres, si Itàlia, que és la tercera economia, està intervinguda, doncs escolta, anem a reivindicar que gràcies a Zapatero no hem estat intervinguts. Jo crec que ni per culpa de Zapatero 100% estem com estem, ni gràcies a Zapatero 100% no ens han intervingut. Però és veritat que hi ha un canvi d'estratègia.
Una altra incògnita que també serà important veure, a banda del Partit Socialista, i això té molt que veure el Compromís, és què passa en el 15M. El 15M va haver ahir una efervescència, però després de tot aquest temps, el 15M, que no va ser més que l'eclosió d'una desafecció a la política que estava ahí, el bar, però clar, és com tot. Mentre la panxa està plena, doncs les queixes del bar, no sé què, els polítics són tots igual, no sé què, però clar, en el moment en què mires a un costat hi ha 1.400.000 famílies espanyoles que, almenys oficialment, no tenen cap ingrés, estan tots a l'atur, doncs clar, quan arriba a aquesta situació, aquest cabreix es converteix en eixir a sol o eixir a la plaça de l'Ajuntament. Hi ha que veure això com es concreta, el va veure en el 22 de maig, jo crec que el Compromís va rascar prou d'ahir, va rascar prou del desgast del Partit Socialista, però també va rascar prou d'ahir, i hi ha que veure aquesta volta tot això que passa amb tot això. Un altre factor important en aquesta campanya és que, perquè ja que parlem de l'any electoral, si es donen compte, fins al 21 de juliol, que se'n va anar, que va dimitir l'expresident Camps, així no es parlava d'altra cosa que de Gürtel i Brugal. De fet, totes les preguntes de control en les corts de l'oposició eren Gürtel i Brugal. I no cal que retraureixi tota la història, però bé, les samarretes de Mònica Oltra, els diaris, planes i planes i planes. El tema de la corrupció, en la crisi econòmica, conforme s'ha anat agreujant, crec que la corrupció mediàtica ha perdut espai i ha guanyat espai una corrupció que podem anomenar de baixa intensitat, que és la goteta a goteta que va fent saó i que pareix que no, però al final jo crec que té més que veure en la desafecció de la política, aquesta corrupció de baixa intensitat que la mediàtica. I quina és aquesta de baixa intensitat? Perquè la mediàtica, tant que és a l'hora de la presó, ja sé que direu, ui, pareix mal, no, és complicat, però tant que és a l'hora de la presó i es fa pedagogia, és a dir, però el problema d'aquesta de baixa intensitat és que arriba a tot el món. Quina és aquesta? Per dir coses. 131 xiringuitos, fundacions, entitats autònomes, 673 col·locats allí, és a dir, assessors que en altres països podrien ser triats per una oposició, així van tots allí, és a dir, tot això. És una fundació que no se sap ni a què es dedica, que no té ni, que té un piso franco com si fos clandestino en el carrer Colón i al final gràcies a un escàndol apareix per ahí. Tot això fa tant o més mal que Gürtel i Brugal, al meu parer. Gràcies a la crisi, tot això, com s'ha parlat, ara ve l'hora del retall, el primer que volen retallar és tot aquest sector públic de fundacions, organismes autònoms i entitats. De moment són més desitjos que realitats, en el pressupost de 2012 no s'ha acabat de concretar, però ja n'hi ha 7 que estan ja en el corredor de la muerte i en tots aplicaran l'eutanàsia. De moment hem de creure el president, ho ha dit, se suposa que ho farà. I res, per no enrotllar-me, agrair, això sí, crec que no estigui així, el Gangarín i a Calatrava que ens han solucionat la campanya, gràcies a ells ens han donat, a ells i a la crisi, però ens han donat tema, i ja per acabar, i això per als alumnes de periodisme, jo crec que és molt important que tinguem clar que no passa res, no hi ha fora res, mane qui mane, el 21N i el 24J, mane Compromís, mane Esquerra Unida, mane el PP o mane el PSPB, jo crec que hi ha una cosa garantida que és la llibertat de pressió, volia dir d'expressió, està absolutament garantida. Moltíssimes gràcies, Quico. Anem a encetar ara un poquet el debat. Jo plantejo alguna pregunta. Si algú de vosaltres tingueu alguna qüestió, també se pot incorporar al debat, en la qual cosa pot ser molt més enriquidor. S'han plantejat moltes qüestions, heu plantejat moltes qüestions, hem parlat de la crisi dels partits polítics respecte als seus missatges en la campanya, que és una campanya anodina, hem parlat d'escenaris possibles després del 20N, de diferents punts de vista, hem parlat també del paper de la premsa dels diaris digitals i de la premsa en paper, quin paper juga en cada qüestió. Jo m'agradaria començar, en principi, per tancar aspectes del debat i per acotar-los en el que és l'objectiu d'avui, amb intervencions curtetes. Vos demane, per favor, no anem a posar-lo dels 59 segons com Televisió Espanyola, però sí que siguin curtetes perquè sigui dinàmic.
m'agradaria una miqueta que qualificar-ho la campanya al final. O sigui, com valoreu aquesta campanya electoral a nivell autonòmic, si podem cenyir-nos un poquet a nivell autonòmic, perquè en general ja tenim ja està molt debatut respecte al que han fet. Andrés abans parlava una miqueta del que ha fet el PSPB, Quico també, tots hem comentat. O sigui, com subratllaríeu i què destacaríeu per a bé i per a mal el que ha sigut i està concloent ja la campanya electoral a nivell autonòmic, de lo que està fent cada partit polític? Andrés, si vols primer, intentem ser breus i així podem plantejar moltes qüestions. Jo crec que la patética electoral, la campanya electoral és prou trista perquè entre aquesta falta de tensió i la tradició espanyola que a València és encara més exagerada de no parlar de les qüestions essencials i que ho prenem com una cosa normal. És a dir, tots assumim que a partir del dia 20 vindran les retallades i aleshores a partir d'aquest dia es començarà a parlar de les retallades. I ho assumim i sabem més o menys que aquest és el joc a Espanya i és lamentable. En un país normal, en un país seriós, en qualsevol altre país, estaríem parlant del que estaríem parlant i així estem en altres coses. Basta mirar el perfil dels 4 candidats, o 5 si posem a UPyD, dels principals partits polítics. Hi ha 4 que no és que no tinguin ni idea d'economia, és que a més fan exhibició de que és un tema que no els interessa i tal. I una que teòricament té una gran formació, que és la candidata del PSPB, no parla d'economia. És una cosa increïble. De manera que jo la campanya la veig en aquest sentit molt trista, perquè jo sí que crec que les campanyes són importants per això, per a generar debat, per a que es confronten idees, i jo això no ho he vist. Cruz, endavant. Sí, yo coincido plenamente con lo que dices en el sentido de que se echa en falta una transparencia y una valentía para abordar las cuestiones que realmente nos interesan por parte de todos, no solamente por el Partido Popular, que es el más interesado en no asustar a los votantes con la que se pueda avecinar o no después del 20N, por el Partido Socialista, porque bueno, ya no tiene mucho más que decir, porque ya lo ha dicho, durante los últimos 8 años, especialmente durante los últimos 4 que ha gobernado, pero incluso desde los partidos de la oposición de la izquierda, Compromiso, Izquierda Unida, solamente afrontan la campaña como una negativa, una oposición a unas rebajas o a unos cambios en los modos de administrar la economía que indefectiblemente tienen que ocurrir. Entonces no lo entiendo. Como factor positivo, lo único que me ha sorprendido a mí o me ha llamado la atención ha sido en las últimas semanas el crecimiento o la actualización que ha hecho el dirigente de Esquerra Unida, Cayo Lara, de que parece que se hubiera hecho hubiera pasado por un salón de belleza intelectual también, y entonces bueno, han moderado bastante el discurso, ya no es el hombre rudo del sindicato, de la fábrica que viene a decirlo todo, sino bueno, habla de los mercados, aborda los temas con cierta complicidad, aunque como os digo tampoco habla de los problemas, sino de la negativa a la resolución de los problemas que puedan aplicarlos. Rafa. Bueno, yo creo que es bastante aburrida y en muchos aspectos, como coincido con vosotros, que es bastante falsa en el sentido de que en muchas partes no dicen realmente lo que piensan de una y otra forma, ¿no? A mí me gusta ir, si puedo, a todos los mítines centrales. En el primero de Rubalcaba estuve y la verdad es que aquello estaba lleno, la Fonteta, pero bueno, parecía en gran parte un funeral, ¿no? En vez de aplauso se llama aplauso y medio, ¿no? Es una cosa un poco decir, bueno, estamos ahí. Y el de Rajoy, la verdad es que me sorprendió mucho los nervios que tenían todos, es decir, metieron mucho la pata todos, no sé muy bien por qué, estaban nerviosos porque creyeron que tenían que se los reventasen, de hecho hubo un par de pancartas por ahí, ¿no? Y Rajoy también estuvo bastante soso, despistado, ¿no? Sin titulares y bueno, no sé. Yo creo que deberíamos obligar, bueno, los medios hacemos muchísima fuerza para obligar a los debates, pero los debates de verdad, que es como decía antes Kiko, decir lo de los debates de Canal 1, bueno, pues eso es una risa, ¿no? Y yo creo que ahí también es curioso lo del lema este del cambio del Partido Popular, ¿no? Parece que quiera retomar aquello del cambio del 82 de González, ¿no? Yo creo que no tiene tanto miedo en perder la mayoría absoluta que parece que tienen las encuestas, que obviamente parece que no la va a perder, sino el miedo que tiene, lo que quiere yo creo es conseguir un gran respaldo para luego legitimar su política. Aznar le dijo a Rajoy, le aconsejó en un momento determinado que presentara su programa electoral real para luego poder tener la autoridad de decir, miren ustedes han votado esto y ahora no se quejen, ¿no? No ha llegado a decir, yo creo que todas las claves de su política, pero sí que busca ese respaldo
las medidas que vengan después. Y bueno, yo creo que es también un fallo haber convocado las elecciones ahora en noviembre, es decir, si Zapatero lo decía en agosto, tenía que haber hecho las elecciones en septiembre, y no tiene ningún sentido esta agonía sin tomar medidas. Se constituirá, creo que el Parlamento, el Gobierno, el 23 de diciembre más o menos, el mismo día que se sepa además lo de los trajes de Camps. Hasta principios de enero no se va a realmente empezar a gobernar. Llegan las elecciones andaluzas en marzo, ¿no? Segundo fin de semana de marzo, y también el PSOE, el PP, en off the record te reconoce que bueno, que medidas sí, pero que hasta que no pasen las andaluzas todavía no. Bueno, esto no puede ser, esto es un cachoteo, digamos, aquí no vamos a tomar medidas jamás, unos porque no quieren perder, otros porque no quieren perder cositas pequeñas como Andalucía, bueno, pequeñas, no tan pequeñas como Andalucía. A mí me parece que esto, la verdad es que poca seriedad, y ahí estamos viendo los mercados cómo acechan y cómo no se están creyendo lo que pasa en los países del sur de Europa, ¿no? Y vamos a acabar en esa Europa de las dos velocidades. Nico, te toca a tu. Bé, jo crec que la millor notícia que això s'acaba, això és la millor notícia en diferència. I aquesta campanya té una particularitat, i jo crec que serà la primera campanya de la història que el guanyador serà el segon. Perquè realment, guanyar aquesta volta, sempre s'ha dit que la dulce derrota del 96 de Felipe va ser el principal problema perquè després la crisi de successió de Felipe s'allargara més del compte, és a dir, no es van posar les solucions quan calia i es va allargar. Doncs així, jo crec que pot passar just al revés, és a dir, el partit que guanya, en funció de com vinguin les coses, pot patir un desgast espectacular, és a dir, els pròxims 4 anys, per al que governa, que m'imagine que per responsabilitat i per necessitat, a més, perquè les dues coses s'hauran de fer, que això ha de ser sí o sí uns pactes a la Moncloa, és a dir, cal un pacte, òbviament, d'estat, un pacte de salvació nacional i mai millor dir, no? Però sí que és veritat que malgrat que tot i que no la fotin en comunes responsabilitats, pot patir molt de desgast. Jo crec que el Partit Socialista, si ara li passares un contracte a Rubalcaba i li diria, mira, 130 diputats, firmes i crec que, no és que firmarien el boli, és que es tallaria el dit per a firmar el sang. Seria ideal, seria suficient com per a ell aguantar-se, que és el que està jugant per ser secretari general, i per a aquestes també, en aquest resultat no crec que ningú el qüestionarà, i per a plantejar també una oposició per rearmar-se. Seria un gran problema, jo crec que el Partit Socialista així i a Madrid té un problema de renovació generacional i de renovació de discurs, per no dir de trobar un discurs. També és veritat que en aquesta campanya, dic això i acabe, jo crec que està passant també, ens hem quedat en l'escenografia tota muntada, però realment hi ha poca cosa que representar. A tots fa la sensació que no s'està decidint així. És a dir, estan posant governs quasi com el que es podem il·lustrar per ahir per Europa i realment on es decideixen les coses, no dic ja a Madrid, és que és qüestionable ja que es decidisquen a Brussel·les. Fa uns dies, en José García Margallo, que és el vicepresident de la Comissió d'Assumptes Econòmics i Monetaris del Parlament Europeu, diu una cosa molt interessant. El problema d'Europa és que tenim fiat la seguretat militar als Estats Units i l'econòmica a la Xina. És a dir, així n'estem. Si ja no sabem quina capacitat de govern tenim des de Brussel·les, perquè és la contradicció d'unió econòmica i monetària sense unió política, ja en contareu des de Madrid. El tema és molt cruel, però això també ha col·laborat a buidar de contingut la campanya, a l'hora que no hi ha diners. Jo ara vaig a plantejar una altra qüestió, ja veieu que intento acotar un poc més el nostre ambient, més que després els alumnes també, perquè coneguen un poc més la praxis que tenim cada dia els periodistes. Jo plantejo la qüestió de la desafecció, diguem-ne del distanciament que sembla que s'està produint realment entre el públic i la classe política. Jo al respecte volia plantejar-vos un exemple, i vosaltres, a més, ho parlem vosaltres i començarem amb en Cruz, que heu seguit molt a prop d'aquest tema que és la crisi del Banc de València. I poso com a exemple com és possible
que una qüestió tan greu, abans Rafa apuntava la desaparició de les caixes valencianes, en aquest cas Banc València, tinga tan poca representativitat al discurs dels polítics que estan ara fent campanya al País Valencià. Com és possible que una qüestió tan greu, que tots ho han analitzat, Quico, Rafa amb molt d'interès, Cruz també, jo crec que també ho heu abordat en la palla russa, com és possible que una qüestió tan greu, al final el discurs polític, el debat polític hagi desaparegut completament i pràcticament ningú diga res, no? Jo no sé si això són elements greus que demostren, he posat aquest exemple, podeu posar l'altre si voleu, que demostren com hi ha una total asintonia entre el que és la classe política i el que són els interessos d'una societat. No sé si compreu esta qüestió, Cruz. Yo lo de los intereses de la sociedad empiezo a desconocerlo. Para mí esta incógnita que planteas es la misma que se me presenta a mí cuando la sociedad valenciana de forma mayoritaria vota a un partido político que durante los últimos 15 años nos ha conducido a la desaparición de las cajas de ahorros, pero también a los niveles de desempleo mayores que ha habido, los niveles mayores de España, a tener un nivel de endeudamiento superior a cualquier otra comunidad española y a una serie de circunstancias o características que nos han conducido a un nivel de vida que ahora mismo se está empezando a cuestionar y provocar. ¿Por qué la gente no valora el tema de las cajas de ahorro? Porque les da igual, sencillamente, porque tiene otras entidades financieras que le dan servicio, porque su oficina de la esquina le sigue dando servicio, está el mismo señor más o menos que le ha estado siempre, y yo creo que siempre, en los últimos años sobre todo, le ha importado bastante poco si era una caja de ahorros pública o valenciana o no, en tanto que ya se han ocupado desde las instituciones públicas, pues de lo que decías, de marcar distancias con la realidad y con la sociedad. Entonces, bueno, pues yo creo que todavía no valora la sociedad el significado y el efecto que puede tener la desaparición de Valencia como plaza financiera, en tanto que, bueno, pues también el tema del AVE va a facilitar que los mismos que antes iban a la esquina a pedir un crédito a su banquero, ahora pues en hora y media se planteen en Madrid y vayan a la Plaza Castilla a ver si les reciben o les admiten para pedir el crédito, pero bueno, creo que es un tema muy grave y que todavía no han empezado a producirse las consecuencias y los efectos. Anem a seguir el torn diferent, necessitarem començar cada vegada uno. Rafa, que has seguit amb molt d'interès també el tema del Banc de Valencia. Bueno, vamos a ver, el Banco Valencia cuelga en un 38% de las acciones de Bancaja, es filial desde el año 94, con lo cual es parte del desastre de las cajas. Hay un pacto entre Zapatero y Rajoy y el Banco de España. El Banco de España llega un momento y le dice a Camps: oye, yo quiero una de las dos cajas valencianas para fusionarla con Caja Madrid. Y bueno, en principio iba a ser la CAM, Caja Madrid y la Gallega. En el momento en que la Gallega se descuelga, los de la CAM empiezan a dar vueltas por España porque no querían quedarse solos ante rato. CAM se creía que tenía poder dentro del partido inicialmente y no lo tenía. Tenía también el partido en Alicante y luego pues no podía echarle un pulso a su jefe, a Rajoy, porque pendía su continuidad. Y bueno, pues la CAM se va de ronda por toda España con aquel espectáculo dantesco que acaba aliada con los asturianos en unas condiciones inferiores a las que en principio le tocaban. Y bueno, y cuando la CAM se escapa de ese pacto, el Banco de España le reclama la caja que le había pedido a CAMS, y entonces es Bancaja la que acaba yendo a los brazos de Caja Madrid, sin que aquí hubiese ningún tipo de oposición ni por parte del Partido Popular ni por parte del Partido Socialista, porque los dos estaban en esa sumisión de sus partidos de Madrid, pese a lo grave que es la consecuencia que puede tener todo esto, porque el pacto era dame una caja y en torno a Bancaja, dame la CAM, y en torno a Bancaja y Banco Valencia hacemos que lideren un sí y que, bueno, que evidentemente tengáis ahí una caja importante. Aquello renunció Camps, entre otras cosas por defender su candidatura. Nosotros lo denunciamos hasta la saciedad, creíamos que estaba cambiando su candidatura, cambiando el sistema financiero valenciano, y bueno, pasada la historia, yo creo que peor que pasó en una serie en el siglo pasado cuando el Banco Central y el Banco de Valencia, ¿no? Y también hay una enorme responsabilidad de quienes han estado sustentando a Camps desde que el Supremo en mayo de hace un año y pico, ¿no? Ya no me acuerdo de las fechas, le dijese que había que procesarlo, que juzgarlo, y nosotros ya dijimos que en ese momento es cuando Camps se tenía que haber ido de la política. Ha habido mucha gente aquí que han estado aplaudiendo durante meses algo que era una agonía artificial, mientras Camps regaba con subvenciones. Nosotros no tenemos que ocultaros dónde estamos, hemos pedido muchas veces
El voto en las últimas elecciones lo pedimos para el Partido Popular y para UPyD. Estamos en esa situación del centro político español, pero evidentemente cuando las cosas se hacen mal, nosotros somos los primeros en levantarnos y denunciarlas. Y en esto hemos sido especialmente pues duros. El caso de Banco Valencia, a mí me parece que es también más un elemento ya sentimental. Es decir, el Banco Valencia es el sueño de la burguesía valenciana, es el sueño de unos señores que en el año 1927, cuando se hace la refundación, quieren crear un banco aquí para potenciar la economía. Y es clave el Banco de Valencia en los años 50 aquí, sobre todo cuando Villalonga presidía el Central y el Valencia entre el 54 y el 64, donde se desarrolla en torno a esos dos bancos, el Central y el Valencia, todo un grupo industrial que incluía Bragados, Cepsa, El Turia, Macosa, es decir, un gran número de empresas. Nunca se supo claramente si el Central controlaba el Valencia o el Valencia el Central, pero ahí se perdió la enorme oportunidad de haber tenido hoy un Santander o un Bilbao aquí, ¿no? Entonces es cuando se castiga socialmente a Villalonga. Llega el año 94 y el Central tenía el Central el 24% de las acciones de Valencia, lo vende a Bancaja, y entonces se considera que Bancaja, a través de lo que es la caja de ahorros, se recupera para la sociedad civil valenciana el sueño de la sociedad civil de tener un banco propio. Entra ahí Domingo Parra y está durante 4 presidentes y lo que se ha contado en las últimas semanas. Es decir, es un auténtico desastre no tener el sistema financiero, pese a cómo está la situación, y lo pagaremos caro en las próximas generaciones. A mí lo que me sorprende es la pasividad no solo ya de los políticos, que están ahí supeditados porque ninguno de los dos grandes partidos locales, o sea, ninguna de las dos federaciones, tanto el PP como el PSOE, sobre todo el PP por la crisis de Camps y el PSOE por la situación de Ararte, tienen fuerza en todos sus propios partidos, sino también los empresarios que nunca han aceptado a esa reivindicación, ¿no? Muy interesante. Quico, te toca a tu. El tema dels bancs. La primera qüestió que caldria preguntar, i no només en el tema dels bancs, on estan els mecanismes de control. Sempre s'ha dit, fan falta més mecanismes de control. Jo crec que els mecanismes de control estan tots els que han d'estar i en sobre. Hi ha un Tribunal de Comptes, hi ha un Institut de Finances, hi ha un Banc d'Espanya, hi ha una Sindicatura de Comptes. El problema no és que existisquen mecanismes, sinó que funcionen i facin la seva feina. Tampoc fan falta més fiscals ni més jutges, sinó que treballin. La pregunta és, l'Institut Valencià de Finances com a òrgan de supervisió i control de les entitats financeres valencianes, entre altres competències, on està, què es dedica, què ha fet i què ha dit. Això és la primera. La segona, i l'empresariat valencià, perquè sí, el que passa és que moltes voltes per determinades crítiques és guanyar moltes boletes perquè t'acusen d'antipatriota. És a dir, que sí, que Terra Mítica era una ruïna impressionant, que era la Generalitat, per a la societat civil valenciana en general, per a empresaris que van portar tots allí, per a Bancaixa, es va dir. El que passa és que han de, si no, així es pot fer història, no es pot fer periodisme. Quan passen 6 o 7 anys i el que estava cantat que anava a passar passa, que no fa falta ser cap gurú de res per a veure-ho, entonces tot el món, ens tirem les mans al cap. El Banc de València, jo no estic en la secció d'Economia, però parlaves amb qui fora, tot el món sabia quina era la situació del Banc de València i com estaven sobreponderades les accions per una qüestió de lluites de control de l'accionariat i ara ha passat el que ha passat. I jo faig la següent pregunta. Tindrà alguna cosa que veure, a banda de grans estratègies, qüestions més pedestres, com, per exemple, la llista de polítics que dinaven, sopaven, berenaven i esmorzaven en la planta nova del Banc de València on tenia els espais Domingo Parra? Pregunte, potser té alguna cosa a veure, perquè quasi sempre estem en grans teories i tal, però les coses a voltes són més rudimentàries, són tan senzilles com això. És a dir, a veure qui, ara que tant s'estila de fer declaracions patrimonials que l'Arte té 600 euros i que Camps no pot arribar a final de mes i que no sé qui està en el Cotolengo, seria interessant veure qui assessora aquí, qui recomana comprar determinades accions aquí, tot això seria interessant veure. I els empresaris, la responsabilitat dels empresaris, que no fa lleig parlar mal dels empresaris, que els empresaris sempre tenen la raó. Doncs no, a mi fa falta millors diaris, i comencem els periodistes per fer autocrítica, diaris
que tinguem més nervi i siguem més contrapoder, no dic contragovern, contrapoder, que per això ens subvencionen el paper, i també fan falta empresaris que a banda d'anar a aplaudir en els llocs vils de les finals i les semifinals i els quarts de finals, en Mestalla, en Oriols no, perquè per 4 desgràcies que ahir no van, però també seria interessant que es queden de volta en quan a posar a parir determinades actuacions, però potser no hi perquè es ve molt bé que sense que el Banc de València, per posar un cas, o Bancaixa assumisquen un risc brutal en això que diuen actius tòxics que acaben intoxicats de rajola, més que de rajola, de sol, i clar, com es ve molt bé, no van a posar-los a parir. Quina és la... O sigui, el sistema financer valencià està molt bé i és molt interessant, però en garanties. A veure si, perquè un senyor sigui de Massamagrell, se li han de donar determinats crèdits, i no cal parlar de casos com Llanera, per exemple, determinats crèdits que no se li donarien a un senyor que fora, per exemple, de Baracaldo. Doncs no, si és de Baracaldo o és de Massamagrell són qüestions absolutament aleatòries, però les garanties són les garanties. I així el que passa és que no arribem encara a Catalunya, perquè en Catalunya la impoluta ja feu que la impoluta senyera ho cap a tot, però a voltes tenim determinats sentits del patriotisme folclòric que arrisca pilars de l'economia com el sistema financer. Molt bé, Andrés, acabes tu esta segona ronda i ara us dono peu després a vosaltres que podeu preguntar alguna qüestió. Sí, jo la veritat és que estic molt d'acord amb el que comentava aquí quan havia, perquè a mi em fa la sensació que el problema que tenim, ho deia també al principi Cruciela, és que no hi ha hagut percepció de quant de mal va fer en el futur no tindre un sistema financer propi, i no hi ha hagut aquesta percepció perquè ni els mitjans de comunicació en general ho han contat, sí que és de veres, com deia Rafa Navarro, que el Mundo sí que va donar molta talla amb això, però en general els mitjans de comunicació no ho han contat i la societat no n'és conscient i l'empresariat valencià sí que n'és conscient, però com viu de les administracions públiques valencianes, calla. Tenim unes administracions públiques i uns partits polítics absolutament sucursalistes. Hi ha 3 moments definidors de la història recent del País Valencià, que és 1707, quan perdem els furs, 1996, quan perdem Mijatovic, i 2010, quan perdem les caixes d'estalvi. La Champions. No, 2010 perdem les caixes d'estalvi, i així només va generar preocupació popular la pèrdua de Mijatovic. Perquè el València Club de Futbol sí que té capacitat d'arrossegar, d'explicar, però la resta pel que sembla no. Tenim un problema greu amb l'empresariat valencià, és a dir, l'empresariat valencià l'única cosa que fa, o els grans empresaris valencians, l'única cosa que fan és anar a les llotges VIF i parar la mà. I anar als mítings. I parar la mà, és a dir, hem generat una estructura empresarial que depèn moltíssim de les administracions públiques. L'espectacle que estem tenint amb el corredor mediterrani és una cosa absolutament dantesca. L'altre dia, Federico Félix té la gràcia que diu les coses clarament. Federico Félix és el que era el president de la patronal valenciana, el que va munyir el pacte del pollastre entre Saplana i Unió Valenciana, i l'altre dia, ja ha sigut el de Fundació Proave i tal, és el típic tio que porta 10 o 15 anys donant la braça amb l'AVE a Madrid. I ara és com si haguera descobert el corredor mediterrani, suposo que perquè pensa que pot guanyar algun dineret per ahí, en alguna cosa, i l'altre dia deia clarament, no, els empresaris no anem a posar diners, ni un duro, perquè nosaltres, per a posar diners, hem de veure que hi ha un retorn econòmic i que ixen els números, i que en aquesta infraestructura no anem a posar diners. I a continuació deia, però les administracions tenen l'obligació de fer-ho perquè és rentable. Rendible. Com que anem a veure? O sigui, com estàs dient una cosa? I això és la dinàmica, és a dir, ells estan ahí al voltant del poder, de manera que què han fet? Callar. Igual que, com ve a contar Rafa Navarro, l'actuació dels 2 partits polítics valencians majoritaris ha sigut impresentable, han demostrat la seva vocació sucursalista i, sobretot, jo lamento, ha sigut especialment lamentable l'actuació de qui mana, que és el Partit Popular, perquè són els que tenien més ressorts i més capacitat. I fan aquests pactes impresentables amb el Banc d'Espanya i amb el PP de Madrid i el PSOE de Madrid, amb l'única vocació de reordenar el mapa financer espanyol per a donar-li les caixes als bancs. Ja sabeu, això és una altra història que no està contada, ja sabeu que o no està ben comptada per ell. Ja sabeu que el mite diu que les caixes d'estalvi estaven molt mal gestionades perquè hi ha polítics, hi ha gent que no té nivell, i efectivament estaven mal gestionades, com estem veient.
perquè en l'època Lleier moltes coses estaven mal gestionades. Però algú parla de com estan gestionats els bancs privats espanyols? Clar, si tu tens un govern que de manera molt generosa aprova un reial decret excepcional per a dir que no has d'actualitzar en balanç tot el sol que tens, el teu balanç queda molt bonic. Els caixes d'estalvi tenien sol, però sobretot tenien rajola. També tenien sol, però tenien sobretot rajola. Ara bé, els bancs espanyols que no tenien tanta rajola, és a dir, no tenien tants crèdits hipotecaris donats com les caixes d'estalvi a la gent per a comprar pisos, i aquests pisos que ara la gent no pot pagar i aleshores el banc se queda amb el pis i no sap què fer amb ell, etc. El problema no són els pisos sí, són un problema. El problema és quan tu has donat un crèdit de centenars de milions d'euros a empreses per a comprar terrenys no urbanitzables, sol urbanitzable, amb l'expectativa que es convertisca en urbanitzable, eixa empresa, que és una societat anònima, una societat limitada, com faça fallida, no té cap responsabilitat personal, els seus socis, és a dir, que el patrimoni no el recuperes mai, i només recuperes eixe sol que a dia d'avui no és que valga, el Banc d'Espanya ha obligat a aquesta gent a provisionar, a reduir en balanç un 30% del valor. I aquest sol no val un 30% menys, val un 95% menys si és que val alguna cosa. Si tu has comprat un camp de carxofes en Albuixec a 100 metres del casc urbà perquè pensaves que Albuixec anava a passar de 10.000 habitants a 25.000 en 2 anys i anaves a vendre els pisos a preu de Munic, el problema és que vas a tindre durant 20 o 25 o 30 anys un camp de carxofes, perquè és això, i val com a camp de carxofes, i ja està. I ahir nosaltres hem donat les caixes perquè s'havien d'ofrendar per a salvar, el que el Rafa Navarro ho ha contat, la idea, així se va dir, hem de salvar Bankia, Caja Madrid. Caja Madrid té un forat en sol com no tenia cap altra caixa d'estalvi. Però així, amb el masoquisme valencià propi, ens hem deixat contar la milonga que el problema eren els pisos de la Camp i de Bancaixa. I per què Caja Madrid se n'havia d'anar amb una de les dos caixes grans? Perquè era l'única manera que el FROP, amb el sistema de salvament que tenien, posarà molts milions d'euros. La Camp se n'ha anat en Norris, sí, però el FROP ha posat 0 euros en la Camp. En Caja Madrid, Bankia ara, entre tots, el FROP ha posat vora 5.000 milions d'euros. Perquè a Caja Madrid, a Bankia, sí que s'ho ha de salvar. I ara vindrà el salvament d'altres bancs. Això és el problema que tenim, un sistema sucursalista. I com és un sistema sucursalista, ningú no diu res. Jo tinc l'esperança que quan vinguen mal donades en els propers temps, la gent començarà a parlar, perquè la gent començarà a tindre clar que està afectant-lo a la seva vida. Els anys Lleier, i ho deia abans Quico Araví també, han sigut anys de corrupció de baixa intensitat generalitzada. I ahir és on tenim un problema, perquè és una qüestió generalitzada socialment que la gent no veu malament. El cosí que està contractat en una empresa pública perquè pobre no sap res. Les empreses que han sorgit, que estan especialitzades en contractar amb administracions públiques perquè coneixis a un i tal, els que en el procés de l'urbanització han guanyat diners. Tot això s'ha generalitzat socialment i la gent estava feliç perquè eren els anys Lleier, però els anys Lleier s'han acabat. De manera que jo el que sí que tinc és l'esperança que a partir d'ara aquestes coses comencen a parlar-se i comencen a dir-se i que comenci a haver llum. De fet, suposo que quan jo llegia avui que, per ser avui la prima de risc està pujant també, i estem en 560, tic-tac, tic-tac, tic-tac. Vull dir, avui llegia que els càlculs de minusvàlues de sol de la banca espanyola privada són entre 150.000 milions d'euros i 300.000. Bé, això ho haurà de pagar algú i en gran part tenim nosaltres. Quan ens toque pagar, suposo que començarem a parlar d'aquestes coses. Molt bé, Andrés. Ara ens queden encara uns 10 minutets, tenim encara quart d'hora, entonces, per favor, aprofiteu l'ocasió, tenim uns periodistes a la taula, o sigui que si algú vol plantejar qüestions, vinga, no us talleu. Gràcies, bon dia. Sent? Sí. Jo no sé. Sí, te sentim. Molt bé. Jo no soc alumne, soc ciutadà que m'ha escaulit un parell d'horetes del treball i a banda perquè sabeu realment i reconegueu perquè probablement per desgràcia molts que esteu així no coneixereu. Jo soc Rafael Soriano i me presente en les llistes d'UPyD en el segon lloc, el darrer Toni Gató. I vull agrair-vos en primer lloc
l'exposició, la veritat és que aquestes taules rodones les deuríeu fer si promogues a sovint, perquè ha sigut molt instructiu. Jo volia parlar-vos i preguntar-vos d'una cosa molt significativa. Heu parlat de desafecció i heu parlat d'aquest desinterès i d'aquesta dificultat també dels partits, i ahir jo faig lliga amb Esquerra Unida, amb Compromís, amb tots els companys que s'hem trobat durant campanya, que serà avorrida, però per nosaltres jo estic segur que per les tres formacions estem dedicant-li una barbaritat de temps, perquè ens costa molt treure el cap. I jo plantejaria si realment el tema del bipartidisme no tindrà molt a veure en tota la qüestió de com acaba percebint el ciutadà aquesta lluita de galls constant entre PP i PSOE, que al final és el que provoca en certa manera molta desafecció, i com això, afegit al tema de llei electoral, no vull entrar ni vull avorrir massa, però com això també dificulta que la posició real, que probablement tinga que fer les forces alternatives, costa tant d'aflorar, perquè en aquestes eleccions, conforme heu dit, per desgràcia, la segona opció que pareix que va ser el PSOE, la segona opció d'oposició, va ser una oposició absolutament, probablement venuda. No sé si ho enteneu així o no, però de fet va ser molt bé. Simplement va fer el bipartit. Moltíssimes gràcies per la intervenció. Intentem fer les respostes breus perquè donem peu a les respostes. Doy la primera paraula a Rafa y toca ahora comenzar esta ronda. Sí, bueno, la verdad es que yo creo que ahí tenéis un gran papel, ¿no? Los partidos minoritarios, que yo como decía antes, creo que estas elecciones son importantes para vosotros, pero la próxima legislatura va a ser muy importante, UPyD, Compromís y otros partidos en otras partes de España, ¿no? Yo creo que va a cambiar la forma de hacer política, tiene que cambiar necesariamente, es decir, no podemos continuar así. Yo creo que la gente está muy cansada de la forma de hacer política, incluso los propios votantes del Partido Socialista y del Partido Popular. Yo creo que es un clamor y no se sostiene. Tantos manifestantes en las manifestaciones del 15M y tantos votantes en los mismos partidos, y hay gente de esos partidos que está en la calle en el 15M también protestando. Es decir, bueno, yo creo que se sienten un poco comprometidos con las siglas que siempre han votado, pero por otras están protestando. Yo creo que eso es algo que se ve y se ve en las redes sociales y tal. Y yo creo que lo que aquí falta, bueno, le habéis hecho imaginación. La verdad es que los partidos pequeños en las redes sociales muy bien, le habéis hecho imaginación, con vídeo, vosotros habéis hecho un rap y todo, que habéis difundido por ahí, ¿no? Y bueno, pues tenéis esa gran ventaja de las redes. Aquí lo que pasa es que también, y yo creo que además gente que vuestro discurso es muy centralista en ese sentido, sí que es cierto que, y lo decía antes, falta, yo creo que un liderazgo, claro, aquí yo creo que hay falta de liderazgo y de compromiso. Y estamos en una sociedad en la que nosotros lo hemos denunciado muchas veces, en la de todos comprados, ¿no? Es decir, muy significativo, nosotros denunciamos que en el año 2010, con los proveedores en la calle, con los proveedores llorando que estaban cerrando empresas, CAM se dedicó a subir las subvenciones un 27%. Un 27% en 2010, cuando no cobraban ya los proveedores sanitarios ni muchos proveedores. Es decir, todos comprados de esta sociedad es algo muy preocupante. El tema de la dependencia de las subvenciones es muy preocupante, y eso va a cambiar necesariamente porque se han acabado las subvenciones, porque también es verdad que el gobierno de Pablo ha dicho que se acaban las subvenciones, probablemente porque no tengan más remedio y porque no hay más dinero. Y eso yo creo que va a cambiar mucho también el concepto. Es decir, el hecho de que los partidos políticos, vía subvenciones, unos y otros, aquí en Extremadura, en Castilla-La Mancha, en Andalucía, se metieran dentro de la sociedad, captando todo lo que eran los agitadores sociales de asociaciones de vecinos, asociaciones de amas de casa, siempre hay una del PP, una del PSOE, una de tal, una de tal. Las redes sociales dinamitan todo eso, es decir, dejan todo eso como un queso de gruyere. Y esa es, yo creo que la fuerza que tienen ahora mismo las redes sociales, y que creo que algunos partidos obviamente lo habéis detectado. Yo creo que ahí también cambia mucho lo que es el escenario de cómo se han estado moviendo el tablero en el que se han estado moviendo los partidos políticos, va a cambiar bastante. Kiko, ¿se puede decir algo? ¿Afegir algo? Sí, jo volia dir que estava pensant, quan estaves parlant d'UPyD, estava pensant que, per exemple, el debat de Canal 9 no està UPyD, que en això del bipartidisme aneu aprenent que no poder d'advocats del diable, també és que cada un també parla la camisa o la jaca conforme li ve bé, ¿no? És a dir, no, bueno, vamos a ver, el bipartidismo no, ¿y dónde acaba la representación? A la porta de ma casa. ¿Y por qué no UPyD? Bueno, perquè això són quatre, digo, ¿y vosotros qué sou? Claro, y si entrara UPyD seguramente diría, bueno, el Partido Comunista de los Pueblos de España tampoco son tan, ¿no? Porque
que sigui un poc d'autocrítica, perquè a veure si anem a intentar vendre des dels partits xicotets, no, nosaltres no som ni Carrefour ni Alcampo, nosaltres tenim fruita de qualitat. Clar, si aneu a posar fruita de plàstic, per això me'n vaig al Carrefour i al Campo, que acabe en una hora sol. Vull dir, hi ha determinats tics de comportament, perquè si sempre pensem en el pla estatal i en el autonòmic, en molts pobles hi ha determinats tics que dius, però vosaltres no anàveu a fer la revolució, a veure si debajo de los adoquines l'únic que hi ha són clavegueres en lloc d'arena de playa. Vull dir, cuidao, que per ser menut tampoc tens cap tipus... No t'ho dic a tu, però si m'entens. Això és una reflexió que cal fer. És veritat, en general, jo crec que necessitem tots, i no em poso el primer en aquesta llista, no? Ser més ciutadans i menys consumidors. Consumidors en general, també de partits polítics. El que passa és que també és veritat que la gent, això d'anar en el que són 4 gats, això és que fa molt... És que jo, quan tu veus la plaça de Pous, veus la Fonteta i dius, mira, però si a mi em passa, jo vaig als Riols i mare de Déu, si són 4 gats i mig. Provoca frustració. Andrés i Cruz, i de següent ronda intentarem fer respostes de 2 a 2. Vinga, Andrés. Jo crec que el fet de tindre un bipartidisme tan profund com tenim a Espanya, més que conseqüència de la llei electoral, és símptoma de que tenim una societat democràticament per construir. I és normal, vull dir, a Espanya venim d'un sistema de 40 i escaig anys d'una dictadura autoritària horrorosa, on el missatge que li donava a aquesta dictadura a tots era com tu alces el cap al vot, tu pega la cabotà, has de ser obedient i això t'anirà bé. Un sistema, unes xarxes clientelars brutals. I això no es desconstrueix en 4 dies. Som encara fills d'aquest sistema polític per a moltes coses. I això genera aquests sistemes d'aliament en 2 grans blocs que funcionen per a moltes coses d'una manera molt semblant. Són com els gossos, que s'oloren i es reconeixen. Si és que entre els partits polítics, de fet, el sistema actual espanyol, acabes veient qui puja i te n'adones que són gossos que s'han olerat i han dit tu i jo ens entendrem. Ara bé, jo he viscut en França o en Alemanya. Tenen sistemes més durs per als partits minoritaris que els espanyol, perquè França és un sistema majoritari, Alemanya té l'esperclàusol del 5%, i hi ha més partits. En els Estats Units hi ha 2 partits però que tenen una vitalitat interna brutal. En el Regne Unit hi ha un sistema també majoritari i hi ha 3 partits grans. Jo crec que no és només el sistema electoral, és que no hi ha brou de cultiu suficient en la societat per a aquests partits xicotets, perquè no som una societat encara madura i plural, no ho hem sabut fer. I ahir, i amb això acabe, crec que hi ha també una responsabilitat d'aquestes terceres opcions, que no ho estan fent bé. Mira que tenim ara possibilitat de fer forat. Ja sí, al País Valencià no diguem amb un PP com el que tenim i amb un PSPB com el que tenim. Hi ha possibilitat de fer forat, però no se sap fer. Compromís és un aioli que no sabem si se va tallar o no. Avui mateix tenen un embolic amb els transvasaments perquè els DECO estan criticant des de Castilla-La Mancha el Tajo Segura, els d'ací no saben què fer. Tu has de plantejar una alternativa seriosa i amb gent formada i donar opcions a la societat. I ahir, aleshores, te passa com en Alemanya, que de sobte Die Linke o els Verds tenen un 15, un 10, tot i tenen una llei electoral molt fotuda. Esquerra Unida té una plàcida decadència des de fa anys que ara tracten de reviscolar amb el 15M. I jo ja sí que m'entenc. És a dir, com aquests moviments assemblearis, on hi ha un batiburrillo de moltes coses, va quadrar amb la manera organitzativa tradicional d'Esquerra Unida, per a mi és un misteri, però serà interessant. I UPyD, parlo d'UPyD, ja que has vingut i ens fas el comentari, per a mi UPyD personalment, això és la meva opinió personal, ha sigut una decepció, perquè jo quan va néixer UPyD vaig dir, quina meravella. Intel·lectuals espanyols, professors d'universitat, d'institut, gent formada, que estan farts d'aquest bipartidisme horrorós i plantegen una alternativa. I jo pensava, faran una alternativa amb rigor intel·lectual. I jo després veig coses, per exemple, un exemple que a mi m'interessa, perquè jo soc molt federalista. I UPyD, la música m'agradava molt, federalisme, laïcisme, i després veig que el federalisme consisteix en recentralitzar tot en Madrid i m'expliquen, no, és que és com en Alemanya. I jo dic, com en Alemanya? Tot en Madrid és com en Alemanya?
Això no m'ho pot... Vull dir, aquest missatge serveix per arribar a un determinat públic, però en el moment que facis aquest missatge perds a totes les classes mitjanes il·lustrades que saben què és el que passa en Alemanya. I te diuen, no, és que l'educació en Alemanya la controla el govern central, que jo he viscut en Baviera, que en Baviera tenien un any més de batxillerat que en la resta d'alemanys perquè depèn del land, i el land decidís no només el currículum, decidís fins i tot la durada. I els bàvaros arribaven a la universitat amb 19 anys i els altres amb 18, perquè els bàvaros deien, no, és que pensem que el batxillerat és tan important que tal. I arriba el líder del programa d'UPyD, que és este home Gorriarán, i me diu, no, és que en Alemanya ho controla el govern central d'educació i volem un federalisme con l'Alemany. I dius, home, no me contes ni nombres. Aleshores, jo crec que també hi ha un problema de seriositat en la construcció d'aquestes alternatives minoritàries. Andrés, es que si no nos da temps a ningú. ¿Quieres añadir algo? Bueno, no, lo único te quería decir, Rafa Soriano, que yo no estoy de acuerdo en que el bipartidismo o el pluripartidismo sean buenos o malos intrínsecamente. Depende, pues, como decía Boyce, de la educación democrática de la sociedad, y depende sobre todo de la educación democrática de los propios políticos. Como citábamos antes, hay los grandes países del mundo, Estados Unidos, Alemania, Francia, Gran Bretaña, Alemania, no son básicamente pluripartidistas, sino pivotan sobre dos ejes, el conservador o el supuestamente progresista de todos estos países. ¿Qué ocurre? Hay pequeños partidos y algunos que se desgajan de grandes partidos porque yo tengo la impresión de que sus líderes no sé si no se han sentido suficientemente apreciados donde estaban y han optado por ser cabeza de ratón antes que cola de tal. Entonces está muy bien que haya más opciones y más sensibilidades y tal, pero yo, por ejemplo, no conozco todavía las opciones económicas, de política económica de EUCO, que es personalmente ahora mismo el partido que más simpático me cae, pero no, les hemos preguntado, les hemos entrevistado y no han sido capaces de establecer un discurso, quizás porque no se ven como opción de gobierno, pero programas lógicos, sensatos, sobre todo posibles, que es lo que pedimos ahora, que sean opciones posibles, no las podemos ver. Entonces, bueno, pues en un partido grande con todos los defectos que puede tener de ser un poco apisonadora, que pasa por encima de todo, pero bueno, sí que caben trabajos y organizaciones y estudios dentro de sí que pueden dar respuestas en un momento dado. Moltíssimes gràcies, Cruz. Anem a fer una... Espera, que Quico ho he fet 5 segons i a veure si mos dona temps per una pregunta més o dos. 5 segons. El tema de que el tamaño no importa, que no garantís res. Vull dir, la Unió Mallorquina, mira si de xicoteta, i s'ha desfet per detenció de tots els seus membres. I mira si de xicoteta. Jo crec que el problema així no és el tamany del partit, és que, per exemple, en les autonòmiques, el segon partit valencià és l'abstenció. Hi ha 29,8%, un punt més que el PSPB. La pregunta és, i tots aquests on estan representats? No és demagògia. Si hi hagués escons en blanc, és a dir, buits, és a dir, menys assessors i menys gent que pugui entrar en el pesebre i veieren que la desafecció i l'aprimament i l'anèmia de la societat civil es traduís en menys pesebre, a lo millor això seria un al·licient per a la productivitat dels partits, per posar les piles. I a lo millor això sí que seria més efectiu. Però clar, estem parlant d'eleccions i quan vas i parles en els partits, en el Partit Socialista en aquest moment només hi ha una persona preocupada, que és Josep Santamaria, exalcalde de Xirivella, que vol que fa 6. Ja té prou clar que no, però bueno, te'n vas al PP i el preocupat és el 10. Toni Suc comença a estar... I això és una... Sí, també. El problema és això, que ells ho veuen d'una manera diferent. Ells estan pensant en que és el millor. Com cadascú dels que estem així pensem que és el millor en la feina i tal, sols que la diferència és que nosaltres ens tenim que preocupar de la nostra feina perquè no ens presentem a arreglar els problemes des de més. Però ells sí, dona igual. Quico, moltes gràcies. Anem a veure, ens queda molt poc de temps, a veure si... Ara el que farem és que qui faci la pregunta en la taula demanaré que siguem dos els que contesteu, per si anem a donar temps alguna més, si dona temps. Vinga, endavant. O parla en veu alta. Bueno, da igual. Yo cuando venía a este congreso he visto el título de la charla y es un año de elecciones visto desde los medios, ¿no?
y me hubiera gustado, cuando venía pensaba que hablaríais de, por ejemplo, la diferencia del uso, si la hay, de los partidos políticos en las redes sociales. Si podéis hablar sobre ello. La diferencia de uso de las redes sociales respecto a los partidos políticos, ya que estamos en un congreso de comunicación digital. No sé, pero eso te podían hablar más los propios partidos, ¿no? Que te explicaran cómo funcionan, ¿no? ¿Te interesa el punto de vista de los periodistas? Sí. Bueno, pues dos que queréis contestar, la pregunta aquí. Bueno, yo creo que ahí, si te refieres quién lo está usando más, ¿no? No sé si el modo. El modo, hombre, yo veo que los partidos minoritarios son los que más se han volcado ahí, evidentemente, es, como decía antes, un medio más barato y más accesible a todo el mundo, muy activo Compromís. Yo creo que después de que Compromís diera el salto en las últimas autonómicas, se han volcado todavía más el resto de partidos. UPyD, muy activo también, es decir, yo creo que los medios, dicho grosso modo, los medios que no tienen quienes les escriban o que tienen quienes les escriban pero poquito, son los que más han volcado ahí. Obviamente el resto de partidos tienen su gente, es decir, están contaminando también mucho la red, no solo ahí, sino también incluso en las televisiones locales, pues los numeritos esos de las votaciones o en las encuestas que nosotros hacemos en la página web, se nota como hay montones de votos de un partido y de otro cuando haces cualquier pregunta, es decir, intentan también hasta boicotear un poco la opinión real de los lectores y de las redes sociales, ¿no? Eso que hablaba antes de que los partidos intentan llegar a todos los sitios y si no pueden por lo menos los sabotean, ¿no? En ese sentido. Pero es verdad, tú pones una pregunta a la red, a nosotros nos ha pasado, preguntas que subes a nacional tienen un sí o un no, pero clarísimamente las bajas a local y de pronto ¡pum!, te entra una marabunta que te vota que no, te vota que sí, ¿no? Cuando sabes que tienen equipos unos y otros partidos para votar y estar atentos a las preguntas que se hacen en las webs, en las redes sociales y en los numeritos que aparecen en las televisiones locales, clarísimamente los mensajes que mandan. Es decir, si no lo pueden dominar, intentan sabotearlo. Ese es por eso es por lo que yo decía inicialmente de que la batalla de los medios, la batalla de la comunicación, en esta gran marabunta de mensajeros va a estar en la credibilidad que tú le des al medio y en la credibilidad que te da el medio a ti, porque si no los controlan los políticos en muchas ocasiones van a intentar por lo menos sabotearlos. Brevemente, Cruz, como director de un diario digital, ¿quieres añadir algo? Debo ser sincero y confesar que me importa más bien poco el desarrollo de la campaña de los partidos en las redes sociales, básicamente porque no son objeto de mi atención. Yo os he dicho que sigo el tema de la información económica. Sí que informamos en valenciaplaza.com sí que hacemos análisis de estos seguimientos y bueno, básicamente puedo compartir lo que ha dicho Rafa. Sé que, por ejemplo, el Partido Popular y Rubalcaba han hecho unos esfuerzos tremendos en Twitter, han hinchado en los primeros días el número de seguidores a varias decenas de miles, pero que después tampoco ha habido un seguimiento intenso de contenidos, que realmente es lo que importa. En cuanto a los partidos minoritarios, confirmo también y comparto que han sido más agudos, más brillantes en la realización, la necesidad les ha hecho más brillantes, pero dudo que con eso vayan a conseguir remontar mucho más votos y puntos, en tanto que yo no sé si vosotros, que estáis ahora en una edad pues, entre 20 y 25 años que os adjudico, si tenéis intención de votar todos y creéis en este sistema político, pero vamos, las personas que no sois vosotros de mayor edad ya tienen claro su voto y apenas las redes sociales van a cambiar o alterar esa dirección. Nos da tiempo para una última pregunta. Antes quería decirte algo a la compañera que ha preguntado ahora, decirte que, claro, un poco la intención de esta mesa era más hablar de otras cuestiones de actualidad por varias razones. La primera es porque, como bien diseñado el Congreso, hay una mesa redonda sobre medios en campaña, periodismo y periodistas en las redes sociales, otra cómo utilizan Internet los políticos españoles, otra la influencia de Internet en las campañas electorales de la Unión Valenciana, o sea que había mucha saturación y pensamos un poco orientar nuestra mesa más un poco hacia los temas que más nos llaman la atención en cuanto a lo que es la campaña electoral, no tanto el uso de las redes, pero bueno, ya ves que hemos entrado en el tema. Última pregunta, porque yo creo ya que la hora que es, ¿no, Guillermo? Sí. Última pregunta, porque creo que tenéis que descansar y tenéis mucha más actividad hoy. Adelante, y contestarán ahora Andrés y Kiko para cerrar la mesa. Hola, no sé si me oís. Sí, te oímos nosotros perfectamente, Pero, pero igual detrás no lo sé. O sea, que parla un bueno, poco, yo parla quería fort. decir que soy bastante joven y es de las primeras veces que voto y estoy un poco triste porque
me creo que en un país donde tenemos un desarrollo intelectual y muchas universidades súper prestigiosas y deben salir millones de políticos y de personas totalmente formadas que sean capaces de llevar un país. Estoy triste porque no creo que se refleje en ninguno de los partidos alguien que dé confianza para llevar un país. Entonces, realmente, todavía no sé a quién voy a votar. Sí que quiero votar porque creo que es algo que tengo derecho y con el único arma que puedo transmitir. Entonces, quería que me digáis un poco qué pensáis de que... Tranquila. No les preguntes qué deberías votar, porque igual te contestan y te marean más. No, realmente me lo pregunto, pero no quiero preguntar eso porque supongo que no queréis responder. Pero... Bueno, no sabemos, después hay que cada cual... No, quiero decir, sois bastante más formados y más mayores. Y mayores también. Pero nos da un poco de tristeza que yo realmente pienso que sí que hay muchas personas que estarían mucho más preparadas y mucho más formadas para llevar un país y que realmente no están presentes en las cabezas de lista. Pues yo creo que es una pregunta perfecta para cerrar el debate con Andrés y con Quico. Más creo, Andrés, adelante. Sí, malauradament, en Espanya hi ha un percentatge molt gran de gent formada, intel·ligent, amb idees, amb ganes de fer coses, que amb les dinàmiques de funcionament dels partits polítics espanyols i del model democràtic que tenim, directament fugen. Peguen a córrer. És el que deia jo abans dels gossos que s'oloren i es reconeixen com de la mateixa raça. És a dir, ja tenim una estructura de partits que jo, sincerament, penso que encara és tributària de models autocràtics que tenen a veure a com estava organitzada la política en el franquisme, d'aquesta verticalitat, d'aquest sindicalisme en el sentit de comunió d'interessos d'unes determinades xarxes, que genera un fenomen que es diu de selecció inversa. El que té possibilitat de guanyar-se la vida d'una altra manera, el que té intel·ligència i capacitat per a fer altres coses, està disposat a fer menys xungaes, a pegar menys ganiguetades, a pegar menys la cabotada, a auto-humiliar-se menys per a estar ahí, i acaben anant-se. I queden professionals que són professionals de la vida interna de partit, del repartiment de càrrecs i d'espais de poder per a ser recolzats. Queden eixos. I no és senzill fer-ho bé. Vull dir, jo, per exemple, l'arte. Per a mi l'arte és una cosa decebedora perquè és un senyor que té 35 o 40 anys, no sé quina edat és, un senyor jove, format, que estic convençut que és un tio intel·ligent, que té molta capacitat, tothom diu que treballa una barbaritat, que no dorm pràcticament. I el tio és en què està dedicat? Està dedicat a fer vida de partit, a equilibris interns, a definir polítiques per a veure com ell pot aguantar ahí. Però no fa una proposta de país. I aquesta gent és la que arriba. Com es canvia això? Jo crec que es canviarà amb una mala llet social brutal que acaba generant que en una societat que efectivament ja està formada, és culta, és cada vegada millor, acabaran eixint per les escletxes del sistema alternatives millors. I és la meva confiança. Jo ho deia abans, jo quan va néixer l'UPyD dic, a veure si estem ahí. Personalment penso que encara no, però pot ser UPyD acaba evolucionant cap allà, o apareix una altra cosa, o Compromís Madura, no ho sé. De moment, compartís el teu judici decebedor, jo no sé a qui votaré. Ara bé, i amb això acabem. No passa res per no votar, Això és una altra cosa del credo espanyol dels beatits que som tots, que pareixem escolanets, la democràcia que ve, votar és un dret, s'ha ajudat molt per ells, s'ha de votar. Això és una fabada. Això és una fabada. No votar és una manifestació política tan vàlida i tan digna com qualsevol altra. I de fet, si de sobte aparegués una abstenció del 50 o 60%, potser es passaria alguna cosa, que no passa res per no votar, si no té convenç ningú. El sistema, a Espanya, injecta la idea que s'ha de votar, tot i que siga en blanc, però no és per casualitat. Cada vot a una opció minoritària que no ix o que siga en blanc produeix un efecte. I és un efecte de pujar les exigències en vots per a superar la barrera electoral de tancament, és a dir, deixes fora els minoritaris un poc més grans. Moltes gràcies, Andrés. I tanques tu, Quico, breument?
estava sentint-te i crec que acabem de conèixer la prima de riesgo. Que és un perill espectacular. És a dir, si la fiesta de la democràcia i tot això no produeix goig i ganes que arribi el diumenge a les 9 del matí esperant que obri encara molt tard. No, la veritat. Jo crec que el que has dit en part és veritat, però tampoc crec que la política... En política hi ha de tot, com en tots els llocs. És veritat que aquells que els escàndols i tot això amaguen, perquè a més les actuacions positives no eixen als mitjans. Sí que és veritat que hi ha una sobrepoblació d'arrivisme i d'imperi de la mediocritat. L'imperi de la mediocritat és prou dominant. Està molt desprestigiada la política i vaig a dir una cosa que no és gens popular dir-la, ni políticament correcta. Els polítics estan molt mal pagats. No estic parlant dels privilegis que tenen, dels privilegis que són qüestions d'estètica que va lligar a l'ètica, és a dir, el cotxe oficial que arriba a la porta i a la porta vol dir a la porta de l'agrupació i davant dels nassos de gent que està parat i obrin i tal i no tenen cap tipus de pudor o vergonya, per dir-ho així, no? És a dir, els restaurants conveniats que s'abusen, tot això. Tot això jo ho llevaria gran part d'això, però és veritat que estan mal pagats. El president de la Generalitat no pot cobrar 67.615 euros bruts a l'any. És veritat que pel que fan alguns i pel que saben ja van de sobre, però també és veritat que és primer l'ou o la gallina. Per a que vingui gent competent, per a que un senyor jurista, especialista d'urbanisme, vagi a treballar una llei ben feta sobre urbanisme i deixi el seu despatx i la seva clientela, necessita estar ben pagat. En jornals de diputats de 2.400 euros al mes, que és per a moltíssima gent molt, però per la responsabilitat que tenen, que se suposa que tenen i que se suposa que han d'exercir, és poc. Per a poder exigir, els hem de pagar bé. I ja sé que no és políticament correcte dir-ho, però estan mal pagats per al que se suposa que haurien de fer. Ara, del que són, com es diuen i el que fan, ja van de sobre. Pues escolta, jo estic molt agraït que Quaraví, Rafa Navarro, Cruz Sierra i Andrés Boix, de veritat, per haver participat en aquesta taula. Espero que vos hagi agradat. Felicitat a vegada a l'organització i a Guillermo López i res, espero que hagi servit per alguna cosa aquesta taula. Moltíssimes gràcies.